Ara estem ja acabant la fase de recerca arqueològica, que és una fase que vam començar el 2017. L'Ajuntament hem anat buscant ajuts, primer vam començar en la Diputació, s'ha seguit a la Generalitat i en aquests anys s'ha fet tot el que és excavació arqueològica del castell. I ara ja estem a punt de començar la fase de reconstrucció del castell, que ja tenim concedit un ajut de la Generalitat de 200.000 euros per anar reconstruint el castell. La idea ara primer és fer les obres i un cop estiguem fent les obres ja sí que sigui un actiu més turístic del poble. De fet, ja ho està sent, aunque estigui en obres, el castell no deixa d'estar visitat i aprofitat turísticament per les empreses turístiques del poble. Tots els del poble el que havíem vist eren unes runes. Sabíem que hi havia un castell, quedava només un arc i hi havia unes runes. I ara que ja en aquests anys d'excavació doncs ja podeu veure que hi ha una estructura d'un castell consolidada, un castell gran, i bueno, que tenim ja un patrimoni, un espai tancat, un espai que ja es pot aprofitar per fer actes aquí dins, i quan el reconstruïssin, bueno, serà un patrimoni molt important. I més tenint en compte que és el primer castell que et trobes a Catalunya. Té un valor també històric per a Catalunya. A veure, funerària no sabem si és funerària o no, són esteles ibèriques que estan associades sobretot a jaciments arqueològics, que aquí a la zona que estem de les Terres de l'Ebre és la primera vegada que se'n documenta una. N'hi ha una quarantena de documentades entre el Matarranya, el Baix Aragó i el Baix Aragó Cas, però a la part catalana no se n'havia trobat mai cap, per tant és una troballa excepcional. I estaria relacionada en el punt que estem, del Castell del Gas, perquè si bé teníem la sospita de que aquí hi havia hagut un jaciment ibèric, l'únic que havíem trobat era ceràmica en superfície i algun fragment de ceràmica també a les excavacions, però un element tan significatiu com és una estela ibèrica demostra que aquí hi havia un assentament. No van portar els fragments d'un altre lloc, sinó que ja els tenien aquí i els van reaprofitar. L'estela és una pedra de forma així rectangular, de paral·lelepípede, d'entre 80 centímetres d'alt i 60, més o menys, en la cara frontal gravada i sobretot el que s'hi representen, a més de les vores, de cenefes, són molt significatives perquè quasi totes tenen representades llances. Llances que representen els cabdills o els caps de la tribu. Algunes d'aquestes esteles també tenen símbols solars, algunes tenen cavalls i genets i algunes també tenen escritura ibèrica. Els tres fragments que hem trobat nosaltres tenen la decoració així en una cenefa en X i tenen sobretot les llances, que és el que ens va indicar que es tractava de fragments d'una o dues esteles ibèriques. A veure, en època templera, el castell del Gas, i de fet el riu Algars, que està als peus del castell, és el límit del castell de Miravet. El que és la batllia de Miravet doncs, va des de Nonaspa fins a quasi Horta, i el castell del Gas seria quasi el primer element significatiu que venint des de l'Aragó te trobaries. Tu quan entres al terme de la batllia de Miravet, doncs el castell del Gas és el primer element templer que et trobaries. Per tant, nosaltres sempre hem dit que és diferent d'un castell merament defensiu, sinó que és com un símbol de poder, de dir, estàs entrant a Miravet i el primer que trobes és això, doncs un castell en unes condicions que no ens pensàvem trobar fins ara. Perquè nosaltres sempre havíem pensat que era un petit castell en una torre i en una arcada, sempre sabia, a la documentació antiga no es parla de com seria el castell, i clar, han passat de tindre una arcada a tindre'n 6.